Guardamar, l'altre n'és de Salses, de Monttercer, i el quart és de Fraga, i el quart és de Fraga. Han deixat de part rancúnies passades i ara busquen junts una nova albada, una nova albada. Quatre cavallers, quatre camarades, s'han anat a trobar per la quedada. Volen el que és seu, el que és seu res d'altre, allò que els hi pertany, i és cosa obligada, i és cosa obligada. És la llibertat que els va ser robada fa una pila d'anys, sols a punta d'arma, sols a punta d'arma. És la llibertat, és la seva dama, no els hi volen dar, hauran d'agafar-la,